En Guillem Mascheró se presenta de banderat, en Joan Miquel de dragut i jo, en Joan Bestar de lloctinent. En Joan Mir, lloctinent. Guillem Vila, abanderat. I jo, en Rafael, en dragut. Si tot va bé. Jo soc ajudant. Bueno, nosaltres enguany sí que són tots tres. En Jaume l'any passat no hi va poder ser, en Jaume Llampart, que va de lloctinent, en Martí Cifra va de banderat i jo, Andreu Cladera, de dragut. Bueno, mos presentam pues, perquè mos fa il·lusió i no sé, qui m'ha telefonat, en Joan, m'ho de presentar i deia... Fet. L'altre? I en Guillem li vaig demanar... Em faltava un, en Guillem ja li vaig demanar l'any passat, em va dir que sí, l'any passat, i enguany ha tornat a caure. Pues va sortir que jo volia ser. I m'havien d'esperar, i l'any passat era el primer any que me podia presentar en el 2018, i en Martí i jo som de la mateixa pandilla, i mos feia ganes presentar-nos, i després en Jaume, que ja ho havia intentat altres anys, i per feina no s'havia pogut tornar a presentar, mos coneixíem i tal, i mos va fer ganes presentar-nos tots tres. En Guillem fa un parell d'anys que en té ganes, m'ha venir a cercar, com aquell que diu, bueno, som de la mateixa pandilla, i en Joan Miquel enguany va dir Joan, mos presentam en Guillem, tu i jo, i vaig dir, endavant. Per què mos han de votar? Bueno, pues... no sé què dir. És a dir, jo crec que tothom té molta il·lusió i res. Aquesta pregunta és molt complicada, perquè mai se sap molt bé què contestar. Hombre, nosaltres ja tenim una edat i, claro, se mos passa l'arròs. Nosaltres tenen temps. Nosaltres tenen temps. Proposta, l'il·lusió que tenim, ho farem molt bé. Perquè mos fa il·lusió i això, no... Una cosa que se du de dins i crec que ho farem bé.